En aquest tutorial veurem altres opcions de l'editor que potser no són tan evidents. Aquí tenim les opcions bàsiques, hem quedat, d'edició i de fet si aneu passant per sobre ja es va veient una miqueta què és el que va fent. Per exemple, si volem posar una imatge recta, el primer que havíem de fer és desbloquejar-la. Veníem aquí, desbloquegem i llavors si aquesta imatge hagués estat torta doncs la podríem posar recta. Molt bé, llavors a part d'aquestes coses més bàsiques que teniu aquí dalt també teniu un munt de coses. Tenim algunes coses que són les mateixes, com les rotacions, que les teniu aquí, o com seleccionar o tal, però llavors també tenim aquí la llibreria de filtres, el balanç de color, el balanç de brillo i contraste, o per exemple li podem dir autoajustar. Llavors el que fa, veieu que ha millorat bastant aquesta imatge, tenia un to com molt apagat i ara ens ha posat un to més bé. Llavors també tenim aquí els filtros, la llibreria d'efectes, aquí en teniu uns quants, però si obriu així, doncs aquí en teniu encara més, en blanc i negre, els efectes de blanc i negre els teniu per aquí, si us agrada algun d'aquests blancs i negres doncs podeu triar el quin sigui. Doncs aquí teniu, jo què sé, aquests, si voleu provar algun, llavors si us agrada feu aplicar i si no cancel·lar i ja està, i es queda com està bé. També tenim el de vinyeta, doncs ens fa una mica, veieu, ens fa com un fons, podeu anar provant diferents coses, el glamour, doncs ens fica més o menys glamour, jo què sé, brillo exterior, doncs si aneu tocant una miqueta anireu veient què és el que fa, aquest no es nota pas gaire, no sé ben bé què fa. Doncs aquí teniu una miqueta diferents tipus de coses, això ens pixela tota la imatge, veieu, doncs tindríem una miqueta. Segurament si tenim seleccionat un tros, doncs ens aplicaria el filtre allò, però de moment normalment ho aplica tot arreu. I res més. Llavors aquí també tenim l'apartat de les capes, doncs per exemple, mireu, si jo per exemple agafo i ara elimino per exemple un tros del fons, una manera d'eliminar-ho pot ser dibuixant una màscara de llaç, li podem dir que faci un automàtic. Si li diem aquí, li diem fes un automàtic, i fixeu-vos que tenim eliminar el recorte, el pinzell i tal i tal. Doncs si jo li faig fes un automàtic, ell fa. Llavors, per exemple, veieu que aquí no ha quedat bé del tot. Doncs ara amb això, amb el dibujar la màscara i el pinzellet, doncs ja podria anar esborrant. Veieu? Es pinta com de vermell el trosset i llavors això s'elimina. Llavors d'aquesta manera tu pots anar ajustant, ens podem fer això una mica més gran i podem anar ajustant exacte què és el que jo vull eliminar. Puc anar apurant. Ara ho estic fent ràpid, però això si ho fem més a poc, amb el pinzell més petit, etc., doncs podem anar afinant més bé. I una vegada ho tinguem, clar, per exemple, si nosaltres ara volguéssim ficar aquí un fons d'alguna cosa, doncs pintat, per exemple, doncs podríem fer-ho com afegim una capa buida, en aquest cas, la fiquem a sota, perquè la que es veurà a sota, si estigués a sobre, taparia tot el de sobre, i ara, per exemple, doncs puc ficar un degradat. Està degradat de vermell a negre, doncs de vermell a negre. Fem així i ens queda pintat al fons. I ara podria ficar aquí unes lletres, doncs el que jo vulgui. I ara aquestes lletres es puc moure, col·locar-les allà on vulgui, doncs podríem fer una espècie de cartellet d'aquesta manera. D'acord? I això és tot.